L'àrea bàsica de Banyoles atén a més de 31.000 habitants que pertanyen a tota la comarca del Pla de l'Estany. Es tracta d'una àrea bàsica urbana i rural. Tenim 8 consultoris locals i el CAP de Banyoles. Fa uns dies que he acabat la meva residència de Medicina de Família, a Girona, i he considerat com a millor opció venir aquí al CAP de Banyoles, un centre on puc desenvolupar totes les vessants de l'atenció primària. Des de l'equip de Banyoles seguirem treballant per als futurs residents d'infermeria, des de l'assistència, des de la recerca i des de la formació. Des de l'àrea bàsica de salut hem donat cobertura assistencial a unes 13 residències geriàtriques. Hem de tenir en compte que el Pla de l'Estany té una densitat molt elevada d'aquests centres, que ve a ser unes 600 persones aproximadament. Des de sempre hem tingut una relació bastant fluida i durant l'època de la pandèmia això també ens ha facilitat molt les tasques a l'hora d'atendre aquest tipus de població. També com a característica tenim que donem cobertura assistencial a tota una sèrie de poblacions rurals, com poden ser Mieres i Sant Miquel, nuclis petits, amb la importància i gratificació que suposa atendre aquests nuclis i les seves poblacions. Des de l'EAP Banyoles, la veritat és que portem treballant durant molt de temps per aconseguir acreditar-nos com a centre docent i el que podem garantir és que treballarem i seguirem treballant el més fort possible per donar la millor formació als nostres futurs residents.